I avui amb camisa. Què, Yuri? Com estàs bé? els nervis? Sí, estic nerviós, Sí. A ver, dime la verdad, que estás nerviosa. Pues sí, sinceramente sí. Com estem? Que guapo! Que ens has muntat a tots! I aún no m'has vist el vestit. Estem molt contents. Fa 4 anys, quan vam començar amb aquesta idea, no ens atrevíem ni a somiar que podríem fer l'estrena internacional en un lloc així, no? El que passa, a poc el projecte ha anat creixent. També vam formar part del Doc Station dins del Talent Campus del festival i això va fer que ja existís una relació i un interès d'alguna gent vinculada amb el festival que ha fet possible que finalment estiguem aquí. Estarem tots pendents a veure si sortim a la tele. A nosaltres el que ens interessa és poder estrenar la pel·lícula en condicions al nostre país i que la gent de peu la pugui anar a veure, que una mica és el motiu pel qual l'hem feta, no? Per què rius tant? Cal que estigueu tan serios, perquè mai esteu així tan serios, aquí no. ¿Y usted se imaginaba alguna vez en una película y además aquí, delante del Palacio de la Reina? Nunca, no. Esto ha sido una experiencia que se empezó con mucha ilusión, todos muy bien unidos y hemos llegado aquí, no sabemos por qué, pero hemos llegado. He estado muy bien, una lectura que es como si fuera hija mía y muy bien, he estado muy bien, de verdad. Y me gustaría hacer otra película, de verdad. Doy puerta abierta a todos los directores si me hay que contratar. Que esto Ahora es mismo lo anunciamos ahí. Anem... I was wondering about the title, La Plaga, the plague. What we wanted to say about the title of the film and also about all this narrative thread is a little bit to express that we, like all the characters in the film, maybe in Spain, especially now, we feel in a moment that we really don't know which is our future. We are affected by something that we really don't know how to change. So it's a little bit this, they symbolize a little bit this uncertainty. Bueno. Vinga, doncs. Hasta la pròxima pel·lícula.